La setmana de la ONCE és una setmana que va dirigida a que la societat en general conegui o se posi a la pell o a les sabates de les persones amb discapacitat visual. La veritat és que no ho havia fet mai. Primer de tot hi ha com una inseguretat, no?, de l'espai, de saber on ets, quines persones t'acompanyen, que t'han posat en el davant, però crec que tots ho haurien de fer perquè realment te poses en situació de lo que ha de ser el dia a dia d'una persona invident, així que és que molt positius.